Bom dia. As elementos e meninas da aula da cuida de escola me pergunta mas vou lembre como na vol un conta. Aquí está la historia de una reina molt gran y cansada que volía traspasar al seu regant al seu fill. El fill no volia casar-se perquè mai havia vist a una princesa que li agradés. La reina insistí fins que el príncep va acceptar i va trucar a tota la princesa d'arreu al món. Al palau va venir una princesa d'Àustria, una de Texas, una de Groenlàndia, una de Àfrica, però al príncep no li va agradar cap. Va ser al final que va arribar la princesa Magdalena amb el seu germà, el príncep blau que... El príncep no s'ho podia creure, s'havia enamorat a primera vista. Però de qui? Si voleu saber al final, hareu de llegir aquest interessant conte. Adeu!